De gener a setembre, l'àrea bàsica policial de Granollers, que també inclou Caldes de Montbui i Sant Celoni, ha rebut 982 denúncies de casos de violències masclistes. Són 46 més que durant el mateix període de l'any passat. Un augment que, segons els Mossos d'Esquadra, és una prova que la ciutadania està més sensibilitzada. Les denúncies cada any van sempre augmenta una miqueta, però no vol dir que hi hagi més casos. A vegades és que alguns són reincidents, altres doncs que realment, com que estem molt propers al ciutadà, cada vegada té més informació, la gent sap quins drets té i sap que això no es pot acceptar. No? I per tant, creiem que és bo que la gent denunciï, que pari els peus a les agressions. Qui s'encarrega d'atendre les denúncies són els GAP, els grups d'atenció a les víctimes. A la comissaria de Granollers n'hi ha un que actualment està fent un acompanyament personalitzat de 972 víctimes, la majoria de les quals, 711, tenen un ordre de protecció judicial. Fem un seguiment de tot el procés des que tenim coneixement, tant si la víctima denuncia com si no denuncia. Llavors, en funció, si hi ha denúncia, policialment realitzem un qüestionari policial de valoració de risc en el qual es determina quin risc pot tenir aquesta víctima amb un altre fet delictiu que pugui passar-li. Llavors, d'aquesta manera ens serveix per valorar si cal fer-li una protecció extra aquesta dona tingui o no tingui ordre de protecció. Si té ordre de protecció, el jutge ja ha determinat que té un allunyament, ja sigui de distància, de comunicació, però encara que no la tingui, nosaltres continuarem fent-li un seguiment a aquesta víctima. Per evitar les violències masclistes, la prevenció i la formació és essencial. Per això, a banda dels seguiments, els agents també fan accions preventives en entorns d'oci i xerrades en centres educatius i amb associacions. En aquests casos, destaquen, el treball en xarxa és bàsic. Que treballem molt en xarxa i treballem amb tots els protocols municipals per tal que totes les institucions, tots els recursos que existeixin a la zona, treballem de forma conjunta i que ens puguem interactuar, donar informació, ajudar per tal que la víctima sigui ben acompanyada en tots els processos que hagi de seguir. Perquè per eliminar aquesta xacra és necessària la implicació de tota la ciutadania, tingui o no relació directa amb víctimes o agressors.